L'obra de Benet Rossell és una obra que es mira amb els ulls, però també se sent amb l'oïda i amb la qual hem de tenir una aproximació molt lliure, hedonista, en certa manera, és a dir, a partir del plaer, de les sensacions, i que això ens transporti a una mirada sobre la realitat que ens alliberi dels seus aspectes més sinistres i més autoritaris. La llibertat poètica és fonamental en Benet Rossell. La festa d'avui ens ajudarà a posar-la de nou en l'escenari i compartir-la. El Mnac ha rebut un regal meravellós, un conjunt d'obres de Benet Rossell que ens expliquen l'origen d'aquest creador plurifacètic, avantguardista, poètic i transgressor. Un artista que va ser complet, que va ser poeta, cineasta, dibuixant humorístic, pintor, que va realitzar treballs en l'àmbit de la performance, de l'art conceptual, del dibuix. Un artista que no es pot explicar només en termes acadèmics, que s'ha de viure, que s'ha de conèixer de primera mà. I per celebrar-lo, res millor que una festa. Ell, que li agradava tant la dansa, l'espectacle, el teatre, doncs ens reunim aquí, al museu, per recordar-lo, per fer-lo present a través de la música popular, de la música de cabaret, de la performance, de la poesia i de la màgia.